Albert Soler. Espera que arribi el micròfon. Sí. Jo volia preguntar-te per un tema més general, no tant del partit d'avui. Bueno, podem dir que esportivament el Barça està jugant el millor futbol dels últims temps. Socialment avui s'ha donat un exemple del que és un club viu amb molts debats i que és capaç de debatre qualsevol tema. No sé què en penses, si et sap greu que el club estigui a nivell directiu en judicis, havent portat un expresident als tribunals per una suposada mala gestió. No sé què en penses de tota aquesta situació. Jo tinc molt afecte a l'anterior junta directiva, molt perquè em van escollir, que per tant, com he dit més una vegada, el seu mèrit és ell, i és una cosa que porto a dintre i que estic molt trist per això. Entenc la llei, entenc moltes coses, però aquella junta va fer coses extraordinàries. Va agafar un club en una situació més precària que no pas d'ara, i van fer coses extraordinàries, però no perquè el Pep ara estigui aquí, sinó ho va fer amb el Frank, van reflotar, van crear un equip extraordinari, van donar normalitat a moltes coses. Jo no sé com acabarà, tant de bo pugui acabar bé, però sé que estan patint molt i no s'ho mereixen. Són gent que li tinc molt afecte, que els conec molt personalment a tots ells. Tots ells van fer molt per aquesta institució, per aquest club, molt. Sé que m'estic ficant en un lloc perquè això al final van a judici allò, però totes les juntes directives han fet coses bones i dolentes, tots els entrenadors fan coses bones i dolentes i tots els jugadors fan coses bones i dolentes. Però tant de bo això pugui acabar de la millor manera possible, perquè insisteixo, no s'ho mereixen. Són gent que en part d'aquest club tan gran pertany a tots els expresidents que hi ha hagut, tots. El president Núñez, que va ser molt de temps, li pertoca moltíssima d'aquestes coses, i el president Laporta li toca molta d'aquestes virtuts i del que té aquest equip, aquest club i totes aquestes coses. Espero que això, que no arribi fins al final, que tothom pugui reflexionar una mica i que això, que tothom siguem conscients que estem on estem gràcies a molta gent i que a vegades els matisos ens fan portar a llocs que crec que no els hi pertoca. La meva estima per ells és infinita i tant de bo tot pugui acabar amb això, en que no torni, en que no vagi més enllà del que està, que intueixo de que no sé com acabarà. Tant de bo els que estem ara o arribar a aquesta situació siguin conscients d'això. Crec que pel club és un mal important.